¿Cuál es la comida más típica de Marruecos? Tagine i cuscús, ja està. Mónica! Aquest joc es diu les cultures, que tenim que saber com són dels altres companys els seus països. Jo crec que és important que conèixer altres cultures que no siguin la nostra. Cada nen i cada nena han fet su cultura i van posar tot l'esforç que han pogut. Jo vaig néixer a Espanya. El país dels meus pares és Senegal. Jo encara no ho vaig fer, però ho faré explicant, recibint preguntes dels altres per després contestar-les. Per exemple, qual és la capital, qual és l'animal que no pot menjar o alguna cosa així. O les religions, els llocs i això. ¿Cuál animal es típico? Ya lo hemos dicho, la vaca y el cordero y la Jo he nascut aquí, però els meus pares són de Bolívia, que està la meva família. Jo aquí solo estic amb la mare. Els companys m'havien preguntat cuál es el animal más típic i era el cavall. I entonces també en què ciutat jo estava. El meu ciutat és Cochabamba. És un país on no hi ha pobresa i també hi ha persones que són riques. En Honduras el que més es parla és el castellà, però també hi ha un altre que és el garífuna i el pitx. Esas són cultures que es van ubicant per cada part del país. El dia que vaig explicar m'he sentit nerviós, content, alegre. Son dulces del Marroc, pero no son tan típicos, pero cuando hacemos alguna fiesta, pues preparamos tipos como esto. Els companys van a un país i miren unes coses noves. El meu país és Marroc i hem menjat i hem jugat i hem parlat. Havia après que els del Marroc hem jugat a un joc que es juga molt a Marroc. Y se juega así. La para y el otro se esconde y el otro se amaga y tiene que picar a la paleta y decir Sami. Y entonces la han pillado. Un menjar de Bolívia es papa a la huancaina. Es como una sopa que lleva unas cosas verdes y unas patatitas así flaquitas, así pequeñitas, y lleva patata, chuño y ya está.